un atracament que va! Això serà un carreró, com sempre! Quina gràcia, quina il·lusió que fa a veure'ls tots aquí preparats, preparades. Bé, hem de fer nosaltres, no. L'heu de fer vosaltres. Us heu de posar a l'altre costat de la cinta perquè és direcció baixada. 3, 1, sortida! Comença la vida solidària. Treballem només per poder veure l'escau patina. Déu de bo. I ja tenim els atletes per capçalar aquesta primera sortida oficial, sortida a... Gràcies, Toni, quin regal. Ara mitja volta i cul, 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 cul. Ara sereu campions. Guaita, sí. Guaita. Que xulo. El Martí, que no s'ho pot perdre, Martí.